que estaba bé, no passa res. Vull dir, si penso que em un ordinador veiem que està danyat. Ara era un d'aquests estrets, de ses mixtures, però s'ha de No, tranqui, sí. Espera, ja està. Jo ja vaig dir que no funcionaria això. Què? Què? Perquè la gent després de jugar no arriba a temps. Hi ha alguna cosa que hagi funcionat avui, de moment? No. En alguna cosa hem encertat? No, i saps què passa? És que Marc s'ha dormit a primera hora. Caramba. Sembla que no tant, 8 a 5, anem a 2 perquè fins ara...
aquí va a ser 4 per 10. Va aquest vent i opcions típiques i diem això no, això no, això no. No, pues haurem de buscar una altra targeta perquè tarda massa en passar el vídeo i ja comença l'altra targeta. Thank you.
Aquí és el capi, llavors. Encara era el capi? Ei, l'helicòpter aquest el posem, eh? No sé, no sé. Thank you.
tu? Bona? Sí, és que ja ha sonat tot el punt. I no sé si puc parlar o no. Thank you.
De esta aquí. It's in the air, love. Love is in the air. Love is in the air. Oh, oh, lo he perdido. ¿Qué tal? Bien, ¿qué tal? Desde el verano, que no... Ya. Desde el verano que no juego a este juego. De los mundiales prácticamente no he hecho nada, ¿sabes? Un par de entrenos y... Yo cuatro entrenos. Fatal, y me lesioné ahí después del doctor. Uf. Dolor de espalda en la lumbar. ¿No jugaste el doctor, que ya sabes? No, no, no. Ah. Estaba afuera organizando, cargando de aquí para allá. Y yo creo que me dio un dolor ahí por eso. Pero vinimos, vinimos ahí. Tengo un par de ellos tocados. Se va a estar más grande, ¿eh? Ahora con el viento.
Tira'm una moneda i em moc. Ai, et cansa de por! Yeah.